El matí de Catalunya Ràdio. Les entitats del tercer sector reclamen a la Generalitat un deute de 435 milions d'euros que les està portant a una situació límit. La taxa de pobresa a Catalunya ja supera el 20%, l'atur continua pujant. Són dos dels principals reptes que haurà d'afrontar una de les noves cares del govern, la nostra convidada d'avui, a qui li ha tocat gestionar les polítiques socials en temps de crisi. Senyora Neus Munté, consellera de Benestar Social i Família, molt bon dia. Molt bon dia. Exactament quin és el deute de la Generalitat amb les entitats del tercer sector? La xifraríem amb uns 70 milions. Era una mica més, però en alguns casos molt concrets s'ha pogut retornar o s'ha pogut avançar una miqueta amb aquests pagaments. Quan les entitats del tercer sector, quan la taula del tercer sector parla d'aquesta xifra, que és molt més grossa, és perquè està computant altres pagaments no només derivats del Departament de Benestar Social i Família, sinó del conjunt de la Generalitat, perquè tenen convenis o reben subvencions d'altres departaments, en els quals en alguns casos s'han produït també endarreriments o estan pendents de pagament. Però la xifra, diguem-ne, que més dificultats va comportar en el seu moment i que més, doncs, en aquest cas, rius de tinta va fer córrer, són les derivades del mes de juliol. Que va haver, posen doncs, passat, però que no s'han pagat. No s'han pagat, efectivament. I s'havien de pagar abans de final d'any. Hi havia, doncs, aquest compromís, sempre que les condicions, diguéssim, econòmiques ho permetessin, i no ho han permès. Estem en un problema de solvència de la Generalitat i ja no de liquiditat. Amb el president Mas en parlàvem aquí, de dir... Hi ha un pressupost que si finalment no arriba per part de l'Estat, estem diferint pagaments, però en el fons el que estem fent és no pagar-los. Hi ha incompliments de l'Estat? Efectivament, hi ha incompliments molt clars, per exemple, en l'àmbit de la dependència. En l'àmbit de la dependència, com és sabut, des del primer moment l'Estat no s'ha fet càrrec de les seves responsabilitats, que eren aportar la mateixa proporció que el govern de la Generalitat per fer front a tot el que són prestacions i serveis de la dependència. En aquests moments el govern de la Generalitat està afrontant amb un 70% aquests pagaments, no arriba al 20% l'aportació de l'Estat, abans i ara, abans amb el govern del Partit Socialista i ara amb el govern del PP, i la resta, el 10% restant, són les aportacions que fan els usuaris per la via de copagament. Per tant, estem davant d'una deslleialtat total i absoluta. En matèria de serveis socials, el mateix. Jo vaig estar fa una setmana justa, a Madrid, en el primer Consell Territorial sobre Serveis Socials i Dependència. Allà es va fer el repartiment o la proposta de repartiment de fons a les comunitats autònomes per tot allò que té a veure amb els serveis socials. Mm-hmm. I aquí hi ha hagut una davallada d'ingressos brutal. Fa dos anys, l'aportació que feia l'Estat a Catalunya era de 12 milions d'euros. L'any passat va ser de 6,7 milions. I la proposta per enguany és de 3,4 milions d'euros. Efectivament, senyor Fuentes. Per tant, aquí hi ha un atac absolut, perquè són diners que van directament destinats a fer polítiques socials, a serveis socials, a atendre les persones que ho estan passant més malament. Si l'Estat va davallant, va minorant, va retallant la seva contribució, al govern de la Generalitat no li queda fer un altre que el que està fent, que és fer un sobreforç per mantenir aquestes proporcions, per mantenir les partides pressupostàries que hi dedicava, que ho està fent. Hi ha risc real d'explosió social per fruit de l'exclusió social? Evidentment que el risc hi és. Com podrem fer front a això? És molt complicat tenint en compte el moment de recessió econòmica pel que estem passant, pel que està passant al país, l'Estat, el conjunt d'Europa. És una llei que des del primer moment també ha vulnerat competències de la Generalitat de Catalunya. Mm-hmm. I a més a més... Que hi ha una nova sentència del TC que parla d'això, no? Efectivament, que es va unint amb altres sentències que ens venen donant la raó sobre allò que l'Estat, sent competència exclusiva de la Generalitat, en tema de serveis socials, en temes de menors, en temes d'immigració o de joventut, marquen una sèrie de regles de joc en les convocatòries que el Tribunal Constitucional diu que no li pertoquen, que el que ha de fer és la dotació pressupostària i orientar un marc d'actuacions, però que és el govern de la Generalitat de Catalunya, que és qui té la competència exclusiva, segons l'article 166 de l'Estatut, per tal de fer doncs, la tramitació, els pagaments, tot el que és la construcció i la resolució d'aquestes convocatòries. I amb sentències del Tribunal Constitucional no s'ha aconseguit rebre més diners? Com en tantes coses, no s'ha aconseguit rebre més diners. Per tant, no fan
ni deixen fer. I, per descomptat, reclamar que aquesta disminució d'ingressos és totalment injusta, perquè el que provoca és un patiment innecessari, no en les finances de la Generalitat, que també, perquè hem de fer un sobreesforç, però això no és el més important. El més important és que provoca un patiment innecessari amb els ciutadans, amb les persones. I què els hi podem dir, doncs? Els hi hem de dir que... Els que ens estan escoltant i volen una solució al seu problema, a la seva subvenció, al seu cuidador, que la seva vida sigui una mica millor, sense que això mai hagi estat una quantitat com per tirar coets. No, evidentment. Durant una data. No, no els hi podem donar una data. No els hi podem donar una data. Jo això els hi he dit amb ells i jo no dic que els hi agradi, el que jo els hi he dit, però en tot cas ho entenen. El que en l'actual context no podem fer és generar més expectatives. A mi m'encantaria poder dir que a 31 de el mes que sigui, les quantitats que els hi devem quedarien solventades. Però jo no els hi puc dir això, i menys en aquest moment. Estem en pròrroga pressupostària, elaborant els pressupostos del 2013, discutint amb un estat espanyol que fa oïdes sordes, fins i tot, a les recomanacions del Parlament Europeu de que ha de flexibilitzar aquest dèficit. Per tant, jo el que ofereixo és un diàleg franc, un diàleg constant. Tenim taules de diàleg i tindrem les que faci falta. Podem anar més enllà de les paraules o no? En aquest moment no podem anar més enllà de les paraules, perquè jo el que vull és comprometre'm a allò que realment sé que es podrà complir i que es podrà fer. Ens comprometem a parlar-ne, a mantenir-los informats en tot moment de quina és la situació. I també, com ja s'havia fet abans, en l'últim tram de l'anterior legislatura, vull dir, a prioritzar aquells casos concrets que encara estan pitjor que el conjunt, per entendre'ns. Vull dir, si hi ha una entitat que realment passa per unes dificultats extremes, extremíssimes, nosaltres intentem prioritzar i intentem acompanyar-la perquè pugui subsistir. Li va sorprendre que l'anomenessin consellera? Va ser una sorpresa, sí. No estava cap travessa? No. Què li va dir el president? Em va demanar que acceptés formar part del govern i concretament amb aquesta cartera. I què va pensar? Jo vaig pensar que era un repte extraordinari, que aquest era un sector i un àmbit on hi ha moltes dificultats i, per tant, on hi ha patiment i on patirem tots plegats, però que el moment necessita deixar de banda comoditats personals i fer un pas endavant, perquè ens hi juguem molt, no només en aquest terreny, sinó en el conjunt, no? El terreny de la transició nacional, i com que jo estic convençuda que aquestes són dues agendes que van juntes i que no aconseguirem avenços des del punt de vista nacional si socialment no continuem sent una societat cohesionada, forta, i que pugui donar solució a totes aquestes qüestions o algunes d'aquestes que estem comentant, que era un moment que valia la pena doncs arremangar-se. Simplement això. Vostè va escriure ahir en un tuit: avui és un dia transcendent, hem d'estar a l'alçada de les necessitats i il·lusions de molta gent. El Parlament ho va estar? Jo crec que majoritàriament ho va estar. La majoria han respost fidelment a quins són els seus plantejaments i quin va ser el programa electoral. No tant el Partit Socialista, però a mi també em va doldre, i també ho vaig posar en un tuit, les crides que se'ls va fer al Partit Socialista des del punt de vista del Partit Popular i de Ciutadans, de dir-los benvinguts a la legalitat i a la democràcia. Això no es pot fer, perquè tots els que estem allà són partits profundament democràtics i tots estem dins de la més estricta legalitat. Jo el que lamento és que aquesta declaració que es va aprovar ahir, que és forta, que és plural, que té gruix, perquè l'ha signat una majoria molt qualificada de diputats i diputades, per tant, de grups parlamentaris, però al darrere hi ha moltes més persones de les que ahir, diguéssim, es van veure representades pel vot de les seves forces polítiques que estan a favor del dret a decidir. I el Partit Socialista duia en el seu programa electoral aquest dret a decidir. Per tant, jo crec que hagués estat molt intel·ligent, molt útil pel nostre, diguem-ne, futur, no?, col·lectiu, que el Partit Socialista s'hi acabés sumant. Però igualment, majoria qualificada i el diàleg ha d'estar obert, i estic convençuda que ho estarà, perquè aquesta majoria s'ha d'enxamplar des del punt de vista polític, però també després social, al carrer, a les entitats, als agents socials i econòmics. Consellera Munté, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vostè. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat, compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.